Com estan anant aquests primers mesos a Turquia, a les files del Trabzonspor? Bé, la veritat que està sent molt nou tot per mi, perquè al final no només és una lliga nova, sinó també són companys nous, un equip nou, un idioma nou, un país completament nou i diferent. Però la veritat que sabia que m'anava a fer una experiència que m'ompliria molt, no només a nivell professional, que també, sinó també a nivell personal, que em faria créixer en molts sentits, dintre d'un club que és dels més grans de Turquia i que confien moltíssim en mi, en el meu estil de joc, i la veritat que estic aprenent moltíssim també, tot i que ja tinc més de 30 anys, no? però sempre aprenent, sempre millorant i amb ganes de seguir endavant. La necessitat de fer caixa per part del Betis et va obligar a abandonar l'equip després de 5 anys. Va ser una marxa a contracor? Sí, la veritat que no m'ha donat temps a despedir-me perquè va ser tot molt ràpid, però els tinc una estima enorme. És un club grandíssim, una afició increïble, i la veritat que bueno, ells ho saben, que per mi doncs, han sigut una família més, ha sigut com la meva segona casa durant quasi 5 anys, i la veritat que els desitjo tot el millor. Quins objectius et marques a aquestes alçades de la teva carrera? Doncs els objectius és donar el millor de mi en cada partit, en cada entrenament, perquè crec que el centrar-se en el futur fa que, en el present, doncs, fa que tinguis un bon futur, i ahir avui doncs, intentar fer història amb el club, amb el Trabzonspor, a Turquia. L'any passat van guanyar la Lliga, van ser campions del país, i amb moltes ganes de seguir guanyant títols, que de veritat que he tingut molta sort en els equips que he estat, que sempre en tots els que he estat he guanyat títols, i vull fer-ho amb el quart equip, que és el Trabzonspor, i ojalà doncs pugui tenir aquests títols amb el nou equip.